Les cases de la música no hi participava, la Diputació, fins l'any passat. Jo vaig conèixer, diguéssim, el projecte per Lluís Puig i pel Xavi Díaz. Quan el vaig conèixer vaig pensar que era interessantíssim i ens hi vam afegir. A més, afegíem recursos als que disposava en aquell moment, els màxims possibles. No? Jo entenc que és una idea meravellosa que neix de la societat civil i que s'ha de recolzar des de la nostra Diputació, que ha fet una tasca ingent, la Diputació, sobre la difusió cultural. De fet, la ODA, l'oficina nostra, és, jo crec, cum laude en molts aspectes. Però, en canvi, hi ha una assignatura pendent que és la creació i la formació de territori. O sigui, el territori té uns centres propis de formació i de creació que nosaltres hem de recolzar. Per tant, això a la Diputació no s'ha fet, o sigui, aquest ajut a la producció, i crec que comencem una nova etapa, que s'ha de posar recursos perquè, doncs, el territori, com per exemple les cases de la música, com per exemple les fàbriques de creació com Rock Humbert o Estruc, etc., que necessiten un recolzament decidit perquè el territori no sigui només una peça on vagin productes de Barcelona, sinó al revés. O sigui, Barcelona s'ha de nodrir dels projectes culturals que es produeixen al territori. I les cases de la música fan aquesta labor, aquesta tasca d'enganxina, per entendre'ns, entre la formació, la difusió i la creació, no? I a territori. Per tant, jo crec que tenen un futur enorme que hem de recolzar de totes les maneres possibles.